no me puc pensar que per jugar en dobles necessitis d'apartar, amb la qual en tot moment vull pensar que és algo involuntari i ho crec totalment, perquè no tots els que som deportistes, tots els que sabem com funciona aquest món, sabem que no per jugar en dobles no necessites aquest tipus d'ajuda externa per millorar el teu rendiment. Al final és més un tema de precisió, és més un tema de tècnica i un tema físic. No necessites el físic per jugar en dobles de tenis, per la qual bueno, és el que ha passat, és trist. Ja, m'han de dir pues, a ella i sa mare, sempre estava amb ella en els tornejos, pues, els seus entrenadors, la gent que està a prop, pues, ànims.